Molt bona nit. El camí més llarg per tornar a casa ha estat la guanyadora dels Premis Gaudí en la categoria de millor pel·lícula en llengua catalana. El film, dirigit pel terrassenc Sergi Pérez, s'ha endut al guardó de l'Acadèmia de Cinema Català i s'ha imposat a Barcelona nit d'hivern, un dia perfecte per volar i l'adopció en aquest apartat. Pérez és professor de l'ESCAC i aquesta és la seva òpera prima. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Comissions Obreres reclama més inversió en educació i la construcció de més equipaments. Posa com a exemple la situació de Barberà. Amb més de 32.000 habitants, compta només amb dos instituts. El projecte d'asfaltat de diferents vies de Terrassa provoca talls de trànsit. Fins al dijous 4 de febrer, els treballs afecten els carrers de la Rasa, Nou de Sant Pere, Teatre i Sant Llorenç. El Terrassa ha sumat una nova derrota, la quarta en els últims cinc partits, després de caure per 1-0 amb el Rubí. Els de Duque continuen a nou punts al play-off, els mateixos que de les places de descens. El 4 de 10 dels minyons rep el premi al millor moment casteller de l'any 2015. Periodistes i cronistes castellers han atorgat al guardó aquesta inèdita construcció durant la gala la nit de Castells. Com dèiem, el terrassenc Sergi Pérez s'ha emportat al Gaudí a millor pel·lícula per la seva òpera prima, El camí més llarg per tornar a casa. Pérez, professor de l'ESCAC, ja havia dirigit curtmetratges i també videoclips de Manel i Mishima. La pel·lícula Truman, de Cesc Gai, va ser la gran triomfadora, però amb sis estatuetes. I el Gaudí a millor pel·lícula és per... El camí més llarg per tornar a casa. El camí més llarg per tornar a casa ha estat la guanyadora dels Premis Gaudí en la categoria de millor pel·lícula en llengua catalana. El film, dirigit pel terrassenc Sergi Pérez, s'ha endut al guardó de l'Acadèmia de Cinema Català i s'ha imposat a Barcelona nit d'hivern, un dia perfecte per volar i l'adopció en aquest apartat. Pérez és professor de l'ESCAC i aquesta és la seva òpera prima. Anteriorment ja havia dirigit curtmetratges i també videoclips de Manel i Mishima. Protagonitzada per Borja Espinosa i Miqui Esperbé, la pel·lícula explica la història d'un home que surt a portar el gos al veterinari, però que es deixa les claus a casa. El film mostra en temps real les complicacions i el viatge interior que ha de fer el protagonista per arribar altre cop a casa. Jo personalment volia agrair, li volia dedicar aquest premi a l'equip, un equip que ha treballat per amor al projecte. Eh... I... I res, vaig ràpid. I li volia dir que la meva germana és la font d'inspiració d'aquesta pel·lícula i sobretot a l'Eduard, que sense ell jo no estaria aquí. Gràcies. El camí més llarg per tornar a casa es podrà veure el proper 17 de febrer al Cinema Catalunya, en l'habitual sessió de la Filmoteca, a les 10 de la nit. Sergi Pérez no és, però, el primer terrasseng en aconseguir un gaudí. Mercè Paloma en té dos pels seus dissenys de vestuari a Pa Negra i Estela Cadente. Per cert, el Premi de Millor Vestuari ha tornat a ser per segon any consecutiu per una terrassenca. Sònia Segura l'ha recollit per El Rei de la Habana. Un altre premi amb accent terrassenc ha estat el de millor so, que ha guanyat Oriol Tarragó, vinculat a l'ESCAC per Anacleto Agente Secreto. Calle Casas, per la seva banda, no ha guanyat el premi de millor curtmetratge, el que optava per Nada S.A., que s'ha endut el adiós de Clara Roquet. La gran triomfadora de la nit ha estat Truman, que ha guanyat sis Premis Gaudí. Millor pel·lícula en llengua no catalana, millor director per Cesc Gai, millor guió, millor actor per Ricardo Darín, millor actriu secundària per Dolores Fonsi i millor actor secundari per Javier Cámara. El Rei de la Habana i Anacleto Agente Secreto, amb quatre statuetes, han estat les altres produccions més premiades. Prop de 2.000 persones han assistit a la vuitena edició dels Premis Gaudí. La gala ha estat marcada per la personalitat i l'humor de Rossi de Palma i per referències d'artistes catalans com Dalí. També hi ha hagut, com és habitual, espai per les reivindicacions. La més sentida, possiblement, ha estat la que ha fet la veu de Sílvia Pérez Cruz contra els desnonaments. Casa, casa sin Els Gaudí han estrenat seu l'Auditori del Fòrum de Barcelona, des d'on la xarxa de televisions locals ha transmès, altre cop íntegrament i amb la participació de Canal Terrassa, la gala del cinema català. Canviem de tema. El sindicat Comissions Obreres reclama més inversió en educació i la construcció de més equipaments. Posa com a exemple, per exemple, la situació de Barberà amb més de 32.000 habitants, compta només amb dos instituts, Can i la Romànica. Són insuficients per absorbir el pic demogràfic a l'etapa de secundària. Comissions Obreres denuncia manca de planificació en la matrícula escolar i d'inversió en equipaments al Vallès Occidental. Posa com a exemple la situació de Barberà, amb més de 32.000 habitants, compta només amb dos instituts, Can Planes i la Romànica, insuficients per absorbir el pic demogràfic a l'etapa de secundària. Precisament, el Departament d'Ensenyament té previst traslladar al proper curs dos grups d'ESO a l'escola de primària a Elisabadia perquè no hi caben en les instal·lacions actuals. A més, el sindicat critica l'estat de Can Plana. El centre compta amb un projecte de reforma integral des del 2010 que no s'ha dut a terme. Recorda que el 2011 l'Ajuntament va cedir a la Generalitat els terrenys per a la construcció d'un tercer institut, una reclamació històrica al municipi. El departament opta per no construir ni rehabilitar equipaments, com aquest que tenim aquí, sinó per anar fent bolets, que diem nosaltres els professors així una mica col·loquialment, que són pedaços, que són, són pegats, que no solucionaran el problema. Des de comissions tenim molt clar que la solució és tenir equipaments dignes i que, en tot cas, quan baixi la demografia podem aprofitar per baixar les ràtios i donar una oferta i una qualitat educativa millor. És una qüestió de voluntat política, és una qüestió de, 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 de creure de que, de que això és una peça bàsica, com nosaltres ho creiem, l'educació i és una peça bàsica de la, nostra, de la nostra societat, de la societat catalana, i ara mateix el govern, ni el govern que n'hi ha a la Generalitat, no té aquesta prioritat. Comissions alerta que aquesta problemàtica es dona a diverses localitats de la comarca. Han comptabilitzat una cinquantena de seccions traslladades a primària i en molts altres casos la utilització de barracons. Per aquest motiu, reclamen al govern català més recursos en educació i solucionar les problemàtiques més greus. El projecte d'asfaltat de diferents vies de Terrassa continua aquesta setmana al centre. Fins aquest dijous els treballs afecten els carrers de la Rasa, Nou de Sant Pere, Teatre i Sant Llorenç. En aquest àmbit, les obres de millora del paviment asfàltic provoquen talls de trànsit, però en tots els casos està permès l'accés als veïns. Amb tot, les obres obliguen a desviament de la línia 1 dels autobusos urbans. Aquesta setmana, doncs, el seu recorregut passa per la Rambla per continuar per 22 de juliol i el carrer del Nord. El paquet d'actuacions d'asfaltat inclou 12 vies a 8 barris diferents. L'Ajuntament de Terrassa hi destina més de 400.000 euros. Les intervencions aniran succeint fins a finals de febrer per cobrir les necessitats ordinàries de manteniment del teixit viari urbà i garantir el bon estat del ferm. La Generalitat ha tancat l'oficina de benestar social i família de la plaça de la Farinera, al carrer Colom. El nombre de punts d'atenció ciutadana de les oficines de benestar social i família Terrassa no s'han vist alterats, ja que s'han redistribuït entre les altres dues ubicacions que hi ha obertes a la ciutat. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies ha tancat l'oficina de benestar social de la plaça de la Farinera. La Generalitat ocupava aquest local gràcies a un conveni signat amb l'Ajuntament. El contracte incluïa una clàusula a prèvi avís per mitjà del qual el consistori podia recuperar el local quan ho estimés oportú. Així ha estat i de comú acord s'ha procedit al seu tancament. Segons els responsables del servei, el nombre de punts d'atenció ciutadana de les oficines de benestar social i família a Terrassa no s'han vist alterats, ja que s'han redistribuït entre les altres dues ubicacions que hi ha obertes a la ciutat. Les altres dues oficines estan a Can Aurell, al número 96 del carrer Doctor Ullés, i a les Arenes, al carrer Matagalls, número 1. En aquest darrer cas, també s'ha aprofitat per fer una remodelació de l'espai i en què viu el personal procedent de la plaça de la Farinera. En tots dos casos, l'horari d'atenció al públic és de dilluns a divendres, de 9 del matí a 2 de la tarda. Aquests espais donen informació al ciutadà i a les entitats sobre els recursos i serveis de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de benestar social. La fira de l'Expo Cerimònia ha costat aquest passat cap de setmana als nubis un any més totes les novetats en casaments. La fira ha apostat per una desfilada de vestits de núvia amb l'objectiu d'oferir alguna cosa més que un simple expositor. Dissabte a la tarda i diumenge al matí han estat els moments més àlgids del cap de setmana. Expositors de viatges, fotografies, restaurants i vestits per a l'ocasió són algunes de les coses que han pogut veure tots els visitants que aquest cap de setmana han passat pel recinte Firal de Terrassa, amb motiu de la 23a edició de l'Expo Cerimònia, organitzada per Publitesa Comunicació. En total, 48 expositors han mostrat els seus serveis a més de 2.000 persones. D'entre els més demandats d'enguany destaquen els viatges i la fotografia, i és que les noves tecnologies obren el ventall de detalls per als casaments. És el cas de les màquines de fotografia fotografies instantànies que tornen a estar més de moda que mai. Cada vegada la gent busca més un, un lloc que els hi muntin tot el casament. Des de la floristeria, la decoració, la fotografia, el viatge, tot, els casaments complerts, que la gent ho està contractant tot. La majoria de les parelles que es casen en guany ja tenen els preparatius encarrilats. Amb tot, molts aprofiten l'ocasió per ultimar detalls i triar alguns dels serveis que encara tenen al el tinter. Ella ja ho té tot molt encarrilat i molt decidit. Jo fins dues setmanes abans no moure un fil ni un peu, però bueno. S'ha de fer molta antelació perquè l'escena es veu molt ràpid i tot s'acaba. Veníem amb algunes idees, sobretot ja tenim la data del casament i el lloc, i veníem buscant el que és la... on volíem fer el banquet, i la... sobretot la fotografia també, que no tenim. D'entre les novetats d'enguany, la Fira ha apostat per una desfilada de vestits de novia amb l'objectiu d'oferir quelcom més que un simple expositor. Dissabte a la tarda i diumenge al matí han estat els punts àlgids del cap de setmana pel que fa als visitants. I també aquest cap de setmana l'Associació Catalana de Residents Senegalesos de Terrassa ha organitzat un fòrum econòmic per afavorir la inserció laboral i l'ocupació dels emigrants a la ciutat i al Senegal. Segons el govern del país africà, un 30% de les persones d'origen senegalès voldrien tornar al seu país d'origen. Uns 1.200 senegalesos viuen actualment a Terrassa, on van arribar per trobar un futur millor. Amb tot, molts d'ells viuen amb l'esperança de poder tornar al seu país i prosperar en la societat que els ha vist créixer. Amb l'objectiu d'empoderar aquest col·lectiu perquè puguin idear nous projectes, engegar-los al Senegal i retornar així als seus orígens, l'Associació Catalana de Residents Senegalesos de Terrassa ha organitzat durant tot el cap de setmana un fòrum econòmic per afavorir la inserció laboral i l'ocupació dels emigrants. Les xerrades han comptat amb la presència d'autoritats senegaleses com el Cònsul General Espanya i membres del grup Taranga, una entitat dedicada a programes d'inserció laboral al Senegal. El de Senegal vol ajudar els seus competidors, vol ajudar els senegaleses que poden volver a casa amb dignitat, amb projectes financiats com el de Senegal. Des de l'Ajuntament s'està donant suport a jornades com aquesta, que promouen la integració i convivència de totes les persones migrades que viuen a Terrassa. La regidoria de Ciutadania i Qualitat Democràtica ofereix també eines perquè en aquest cas els senegalesos que ho vulguin també puguin engegar nous projectes a la ciutat i desenvolupar carreres professionals amb l'objectiu que d'aquí uns anys la integració sigui plena. Parlant amb, amb representants del govern senegalès ens diuen que normalment un 30% doncs dels que hi ha a les, de persones senegaleses d'origen senegalès que volen tornar són un 30% doncs que sàpiguen que quedar-se aquí també suposa eh, doncs, no aïllar-se com, el propi, com el propi col·lectiu, sinó que cal integrar-se. Durant les jornades que s'han celebrat al centre cívic Montserrat Roig, també s'han tractat temes relacionats amb la formació, la sensibilització i la comunicació de persones nouvingudes d'origen senegalès. I abans de passejar els esports, us parlem d'una tarda de màgia i circ per les tres causes solidàries dels Egera Cops Walkers. Amb l'objectiu de recaptar els 1.500 euros que val la inscripció a la Trail Walker d'Intermont Oxfam, el grup de corredors està organitzant actes solidaris com el que han fet aquest dissabte a la tarda els Salesians màgia, circ i molts somriures. Així ha estat la tarda solidària que han organitzat els Agara Cops Walkers, un grup de sis policies locals de Terrassa que un any més participaran en la propera edició de la Trail Walker d'Intermon Oxfam. Amb l'objectiu de recaptar 1.500 euros que val la inscripció de la cursa, el grup de corredors està organitzant diferents actes solidaris, com una matinal amb bicicleta o una actuació de monòlegs amb Toni Moc al capdavant. En aquesta ocasió, més de 500 persones han assistit al Teatre dels Salesians i tots ells han fet un donatiu de 5 euros per veure Magí D'aquesta manera, 1.500 euros seran per Intermón Oxfam i la resta ho repartiran entre dues associacions terrasenques que lluiten contra les malalties minoritàries dels més petits, com són l'associació de Sant Filipó i Todos con Max i Aleix contra la histiocidiosis. Creiem que són els, els més vulnerables, els nens, i crec que els hem d'ajudar ja de, de base i per això, bàsicament. I hem triat aquestes dues d'aquí de Terrassa perquè nosaltres som de Terrassa, tots els artistes són de Terrassa, intentem fomentar el comerç, inclús d'aquí a Terrassa, tots els nostres esponsors són de Terrassa i així es fem ciutat. Enguany és la segona vegada que aquests terrassencs participen en aquesta prova esportiva i solidària. En l'edició anterior van ser el segon grup que més van recaptar tot assolint una xifra superior als 9.000 euros i que van donar el rebost solidari de Terrassa i a la tienda con el sur de Jaén. La cursa de 100 quilòmetres es disputarà el proper 16 d'abril i un cop més recorrerà la tradicional ruta del carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols. A banda dels agarà cops walkers, són molt els terrassencs que hi participen cada any amb l'únic objectiu de gaudir corrent d'una jornada d'allò més solidària. Moment ja per la informació esportiva. Saludant ja, com cada dilluns, el nostre company Joan Gutiérrez. Joan, Catal tal? Bona nit. Bona Francesc. Joan, jo t'aprecio molt. Eh, I jo també. Però em sembla que ens portes eh, un reguitzell de notícies esportives del cap de setmana, sí. que és per, en fi, per llogar-hi cadires, no? Sí, la veritat és que no ha sigut un cap de setmana positiu a nivell de resultadístic. Eh? Si som resultadistes no ha estat gens positiu en diferents modalitats que com repassarem tot seguit, però bé, ha sigut un cap de setmana negre, no, tots els caps de setmana han, han de ser igual. Anem va començar parlant de futbol. L'arribada de José Luis Duque al Terrassa ha millorat i molt la faceta defensiva de l'equip, però no la definició de cada gol. Ahir els segarencs van tenir ocasions per sentenciar el Rubí al llarg de la primera meitat, però no va ser així. Un solitari gol d'Adri Grau en el segon temps va deixar sense els tres punts a un Terrassa que suma ja quatre derrotes en els últims cinc partits. El Terrassa Futbol Club no aixeca cap i aquest diumenge ha sumat una nova derrota a la quarta en els últims cinc partits després de caure per 1 a 0 amb el Rubí. Això sí, massa càstig per als de José Luis Duque, que han merescut com a mínim puntuar. De fet, el domini agarenc ha estat total en el primer temps, però el Terrassa s'ha trobat amb un inspirat Juan sotapals. Víctor Merchan no l'ha pogut superar. El refús posterior l'ha enviat Àngel de la Torre al Pal i Marc Samper, en el seu debut, ha disposat d'una tercera ocasió que ha estat a punt de sorprendre el porter rubinenc. Xavi Boniquet n'ha disposat de dues, però la falta de punteria i Juanmi han evitat el gol del Terrassa. Òscar Hernando, que acabaria lesionat, també ha pogut marcar, al igual que Romo, per al Rubí. La clave yo creo que al final de todo el encuentro es que nosotros no nos hayamos puesto por delante, porque si nosotros en todas las que hemos tenido antes de que ellos hicieran el gol hubiéramos hecho un gol, yo creo que el partido lo hubiéramos dejamos visto de otra manera. El partit ha perdut intensitat en el segon temps, tot i que Maldonado ha pogut fer el gol per al Taduque en un contraatac. Ha estat, però, el Rubí, amb un cop de cap d'Adri Grau, ...que ha conseguido marcar en el minuto u ...el técnico del Terrassa... ...encara confía en las posibilidades del seu equipo. Paso atrás, vamos a intentar de que no sea... ...yo espero que el equipo... ...la semana que viene tenemos otro partido... ...y el equipo tenemos que intentar mentalizarlo... ...de que todavía quedan muchos puntos... ...y que es verdad que las distancias con, con los de arriba... ...con los que hacen playoff... ...están, digamos, aventajándose... ...y las ventajas con los de abajo... ...si no sacas puntos, pues los de abajo... ...también van, van puntuando y cada vez es menor... pero yo no quiero mirar abajo, yo quiero pensar y quiero trabajar mirando arriba. El Terrassa continua a 9 punts del playoff, els mateixos que de les places de descens. Diumenge rep el Sabadell B. Doncs en el seu intent de revertir aquesta dinàmica negativa, el Terrassa continua reforçant-se i ha tancat dos fitxatges més en aquest últim dia del mercat d'hivern. I ja en van nou en les dues darreres setmanes. Un d'ells és Marc Burgos, migcampista de caire defensiu de 25 anys, que aquesta temporada estava jugant al Granollers. En realitat va militar al Sabadell B. L'últim nom que també s'ha donat a conèixer és el del davanter de 24 anys, Rafael Pérez Cavaleiro, que la temporada passada va defensar la samarreta del Cornellà. El jugador gallec estava a prova aquests dies amb Fosso Luis Duque. Per contra, el Terrassa ha comunicat tres baixes són les del davanter Aron Bueno, el migcampista Miqui Martínez i el defensa Ori Serra, que s'afegeixen als porters Pau Ibarragant i el defensa Eric. A més, Adri Peña, que havia de jugar al Terrassa el 1906 de primera catalana amb Manu Jiménez, ha estat cedit finalment al Sant Feliuen de tercera divisió. Duque, doncs, compta amb un total de 21 fitxes per afrontar el que queda de competició. I en Baterpolo, dues derrotes pels dos equips del Club Natació Terrassa. El masculí va perdre dissabte per 8 a 6 a la piscina del Canoi de Madrid, mentre que el femení no va poder amb el Mataró. Tot i la bona imatge de les agarenques, al primer temps les del Maresme es van acabar imposant per 8 a 16. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per un contundent 8 a 16 amb el Mataró a l'inici de la segona volta de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina de waterpolo. Tal i com es preveia, les agarenques no han tingut opcions davant un dels millors equips de la competició, però han ofert una bona imatge a la primera meitat. El conjunt de Manel Llobregat, que dirigia aquest partit per l'ascensió de Xavi Pérez, ha sabut frenar en tot moment el potencial maresmenc. El bon treball defensiu i els gols de Raquel, Iana Roldán i Gemma Gutés han contrarrestat el potencial visitant. El Mataró només guanyava per un 4 a 5 al descans. No ha estat fins al tercer quart quan el conjunt de Florín Bonca ha pogut sentenciar. Les Terrasenques ja no han aguantat físicament la intensitat que duia el partit i un parcial d'una 6 en només 8 minuts ha encarrilat el triomf visitant. Unes diferències que han continuat incrementant-se en el darrer període. Molt content per la, sobretot les dues primeres parts del, del partit. Hem, hem aconseguit aguantar molt bé amb una intensitat molt jugant de tu a tu amb el Mataró, que ja, ja costa, no? I després doncs, volem atribuir una miqueta del cansanci, aquelles tenen, són un equip més gran, més experimentat, i que a nosaltres ens ha faltat això, no? Petits errors d'atac, que elles han aprofitat molt bé, cada error que hem cometut nosaltres, sobretot la tercera part, que ha sigut, crec, la més fluixeta, ens han penalitzat molt i ha sigut difícil de remuntar allà, ja, no? El Natació Terrassa es manté en penúltima posició, amb 6 punts, ocupant plaça de promoció de descens. La propera jornada visita el líder, el Natació Sabadell. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric va veure com en el darrer minut s'escapaven dos punts al pavelló de la Morina en el partit que enfrontaven les Doctor i Font contra el Palau de Plegamans. Sílvia Ferrer avançava les agarenques, però Laura Puigdueta va acabar rescatant un punt pel vigent campió. Dissabte, a la pista del Vilanova, nova oportunitat per retrobar-se amb la victòria. L'Esfèric no ha pogut començar amb victòria la segona volta a l'hoquei Lliga Femenina i aquest dissabte ha empatat a 1 contra el vigent campió al Palau de Plegamans, rival a qui ja va superar en el primer partit. L'equilibri ha estat màxim, amb ocasions per un i altre equip, tot i que els pals, les defenses i les porteres han abortat més d'una acció de perill. Tot i això, en el minut 4, una assistència de Panchi Donoso l'ha aprofitat Sílvia Ferrer per fer l'1-0. Amb el marcador a favor, les d'Octavi Font han deixat la iniciativa al Palau i s'han dedicat a defensar amb ordre i buscar alguna oportunitat a la contra. Amb el mínim avantatge s'ha arribat al descans. A la represa, la tònica ha estat igual amb domini visitant, però sense que aquest es materialitzés amb gols. Una targeta blava a Alba Romaguera, a poc més de dos minuts per al final, ha deixat l'esfèric en inferioritat numèrica. La falta directa, però, no l'ha sabut aprofitar Berta Busquets, ja que el seu llançament ha anat al pal. El setge a la porteria local ha tingut recompensa a 56 segons pel final, quan Laura Puigdueta ha aconseguit el gol de l'empat. És una llàstima perquè ens hem avançat molt d'hora. Hem estat treballant tot el partit molt i molt i molt per mantenir el resultat. Llàstima també que hem tingut alguna ocasió per, per ficar el 2 a 0, que ens hagués donat una mica més de tranquil·litat, però quan el resultat està tan ajustat, doncs, t'arrisca d'això, que en una jugada puntual a l'últim moment doncs, acabes deixant anar dos punts que, que ens haguessin anat molt bé. L'esfèric, 6è, 22 punts, visita dissabte a la pista del Club Patí Vilanova. Èxit de participació a la tercera edició de la cursa Canicros Terrassa, que es va disputar ahir a Can Bumbilà. 200 gossos i els seus respectius amos hi van prendre part en una prova que va tenir un ampli ventall de modalitats com el bike-joring o una caminada més popular. 200 gossos i els seus respectius amos s'han donat cita aquest dissabte a Can Bonvilar. En la tercera cursa, Canicoros Terrassa, una xifra que ha anat creixent edició rere edició. Aquest cop el Canicoros ha pogut tornar a la seva ubicació habitual. L'any passat no es va disputar Torre Torremonica com a conseqüència de les fortes ventades. Com a record, l'organització ha editat uns trofeus especials per als guanyadors. Llavors, clar, el bosc ha canviat molt, van caure molts arbres, i vam fer el nostre petit homenatge als trofeus d'aquest any, Eh, són fets amb, amb, amb arbres caiguts de, de les ventades de l'any passat. I el guanyador ha estat Javier Torres, del Gos Esport Catalunya, que ha completat el recorregut de 8 km i mig en 29 minuts. Torres valora d'una manera molt especial aquesta disciplina en què corredor i gos, units per una corda, formen un equip. És un esport que per gossos molt actius, aconsegueixes cansar-los, <laughs> i a part el vincle que agafes amb el gos és, és una passada superbo perquè el canses, fa una cosa que a ell li agrada molt. A tu t'agrada córrer, ho juntes tot i és, és perfecte. Però és un esport que tothom que tingui un gos actiu li el convido a que, que vingui a provar-ho. El canicoròs és un esport que es practica en la temporada d'hivern perquè als gossos no els convé exigir-los físicament en temperatures superiors als 20 graus. Per això la sortida s'ha fet ben d'hora, quarts de deu del matí. La preparació, com en tot esport, és essencial, amb l'afegit que és obligatori fer-lo en parella. Entrenar el gos, bueno, entrenem, entrena com nosaltres, tota la setmana. L'única cosa a tenir en compte és que no hem de forçar mai el gos, que arribi a estar massa cansat a final d'un entrenament. El Canicros Terrassa forma part del calendari de la Lliga Catalana d'aquest esport. A més, també s'ha disputat la modalitat de bike joring, en què el gos tira d'una bicicleta o d'un patí, i una tercera per als més tranquils, consistent en una senzilla passejada. Doncs no deixem l'àmbit de l'atletisme perquè l'associació esportiva Andar por Andar Totieso té nou local, ubicat al carrer d'Arenys de Mar, al barri de Bonaire. La inauguració oficial del nou local de l'associació es va fer el passat divendres al vespre amb la presència del regió d'esports Dani Nar. Aquesta entitat, Andar por Andar Totieso, va néixer l'any 2012. Té com a objectius el foment cultural i rural de l'entorn, i ho fa mitjançant la pràctica no competitiva del senderisme de muntanya per potenciar l'hàbit saludable de caminar i desenvolupar activitats favorables a la conservació de la natura. Bé, hem començat malament, amb resultat molt resultatista francès, però bé, amb aquestes imatges d'Arcanicross que sempre són molt agraïdes de veure i amb aquesta entitat que va molt més enllà del de la competició com és l'Andar andar tot i eso. Sí, doncs, sobretot s'ha molt... de caminar ben ferm, eh, caminar ben, ben, ferm, ben, ferm, ben ferm sense competència en aquest cas, no hi ha competitivitat i no, no. no és qüestió de fer salut. Eh? Molt bé. Et continuaré eh, apreciant igual, eh, malgrat els resultats. Sí, sí, sí ja saps que és, és mutu. Divendres, a veure si puc aportar-te... Al llarg de la setmana hi ha ja notícies d'esports, però divendres a veure si t'aporto alguna cosa positiva. Aquesta Molt bé. Manera, a veure ja. com va. Gràcies, bona nit. Vinga, bona nit, adéu. Thank El 4 de 10 dels Minyons de Terrassa, millor moment casteller de l'any 2015. Periodistes i cronistes castellers d'arreu del país han atorgat el premi a aquesta inèdita construcció durant la gala La nit de castells que s'ha celebrat aquest dissabte al Centre Cultural de Valls. 4 de 10 amb folre i manilles dels Minyons de Terrassa, descarregat per la Colla Malva el passat 22 de novembre durant la seva 37a diada a la plaça Vella. Aquest és el millor moment casteller de l'any 2015. Així es va decidir a la gala la nit de castell, celebrada aquest dissabte al Centre Cultural de Valls. La gala, organitzada per la revista Castells i l'Ajuntament de Valls, va servir per cloure la temporada 2015 i per concedir diferents distàncies distincions. Periodistes i cronistes castellers d'arreu del país van atorgar el premi al moment casteller de l'any 2015 a aquesta inèdita construcció. El guardó el van recollir en Xavi Pinsac i en Pere Tiana. El 4 de 10 en folre i manilles va suposar la culminació d'una de les temporades castelleres de més èxit de la Colla Malva, descarregant un total de 5 castells de 10, 23 castells de gamma extra i 52 castells de 9 i superiors. La primera actuació de la temporada dels Minyons serà el proper dimarts 2 de febrer a la Casa Batlló en una actuació organitzada per l'Agència Catalana de Turisme. 4 de 10... El en... Cor Montserrat celebra 50 anys d'història entre vells coneguts. El grup coral enceta l'any del seu cinquantenari amb un sopar per retrobar cantaires i excantaires. La trobada ha estat al parc audiovisual i la música ha estat la principal protagonista. Celebrar el 50è aniversari és tota una fita a la que pot costar d'arribar. Aquest, però, no ha estat el cas del Cor Montserrat, que en guany està de festa perquè ja ha assolit mig segle d'història. La coral va ser fundada a la ciutat l'any 1966 dins els ambients universitaris. Amb els anys van agafant embranzida i cantada darrere cantada es va consolidar com a grup coral. Per engegar l'any del cinquantenari, el Cor Montserrat ha reunit dissabte al vespre a més de 100 cantaires i excantaires que han passat al llarg dels anys per l'entitat. La trobada ha estat al Parc Audiovisual i, com no podia ser d'una altra manera, la música ha estat la principal protagonista. Molts d'ells feia ja temps que no mantenien contacte i és per això que la trobada ha servit, per recordar vells temps i grans anècdotes, així com per retrobar-se amb antics amics de joventut. Home, doncs mira, ens vam trobar tres, més o menys tres colles d'aquelles que als anys 60 estaven per allà a la plaça Vella i com que el Joan Casals havia tornat de, de Montserrat i, i és el que coneixia música, els més no teníem gaire, eren molt inexperts en temes musicals, però sí que teníem moltes ganes de fer coses perquè doncs es va agafar en 20 i molt pocs anys, no? I aleshores varem decidir doncs, que volíem muntar una coral, no? I vam, el Joan ens va acabar d'engrescar tots i ens vam engrescar mútuament i doncs, a partir d'això, d'aquestes trobades de la plaça Vella, varem decidir doncs, muntar una coral. No? Al llarg de l'any continuaran fent activitats per commemorar els 50 anys de la creació del Cor Montserrat, entre d'altres la cantada de missa de la Festa Major i un concert final a la Basílica de Montserrat. L'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre continua amb les seves funcions. Aquest diumenge s'ha representat l'art de la comèdia d'Eduardo de Filippo a càrrec del casal familiar recreatiu Els Carlins de Manresa. La trama de l'obra gira al voltant d'un director d'una modesta companyia de teatre que demana ajuda a un nou governador civil després de l'incendi de la carpa mòbil on actuava. Aquesta ha estat la quarta representació de les 11 obres previstes, una d'elles fora de concurs, que es poden veure cada diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi i fins a finals del mes de març. La pròxima sessió serà diumenge 7 de febrer amb l'obra El fascinerós és el replà de Joe Orton a càrrec del grup teatral còmics de La Garriga. El quintet de metalls de l'Orquestra Sinfònica del Vallès ha realitzat aquest dissabte una ruta d'escamots musicals per diferents localitzacions emblemàtiques de Terrassa. En concret, s'han interpretat algunes de les bandes sonores que s'escoltaran en el concert del 5 de febrer al Centre Cultural. Ha estat una selecció de conegudes bandes sonores del cinema com Star Wars, La Missió i La Profecia. La ruta musical començava al mateix Centre Cultural per arribar al Mercat de la Independència i continuar al mig de la plaça Vella. El passeig musical acabava al Club Amb um, Imatges d'aquest tast musical, bandes sonores. Tanquem l'informatiu. Que vagi bé. Bona nit.